Al poble que avui hem visitat va haver néixer un dels bandolers més famosos de la nostra terra. Província de Girona, comarca d'Osona, és conegut a nivell nacional per la seva aigua. Entre el Montseny i les Guilleries i en plena celebració de la Fira de la Castanya, avui som a Viladrau. Hola a tothom i benvinguts una setmana més, tercera setmana, tercer episodi de Cadires de Càmping. Avui ens trobem... On, Oriol? On ens trobem? Ens trobem a Viladrau. Avui ens trobem a Viladrau. Poble on es crea la llet que prenem nosaltres. Sí, és veritat, cert. Just a l'entrada, Just a l'entrada. I molt bé, i què? Estem aquí i què? Què és avui? Avui fan la Fira de la Castanya. Avui i demà. Avui, sí, dia... Avui és dissabte 26 d'octubre. Dissabte 26 d'octubre, Fira de la Castanya. I demà també. I demà, 27 d'octubre, Fira de la Castanya. Exactament. Perfecte. I molt bé, havies estat? Jo sí. Sí? Jo sí, i tant. Jo crec que no. Crec que és el meu primer mai? cop. Crec que mai havia estat a la Fira de la Castanya. Jo crec que de petit ja havia vingut, però ara fa un parell d'anys vaig venir, o sigui, jo el record més viscut que tinc, Bueno, el record que tinc més recent Vale. és de fa poc, De Sí, fa de fa pocs anys. 4 anys o 5. Vale, és a dir, quan tenies 23 anys. No, potser era més petit, Jo vaig venir aquí quan tenia 0 anys. Però sí, no te'n recordes de res. No vaig venir... no he vingut mai. Ah, vale, és el teu primer cop. És A la el- fira. A la Fira. Però a Viladrau havies vingut? Viladrau... no ho sé, Dubto. Potser de molt petit. Una persona poc aventurera. És que, sí, jo surto poc de... De casa? No, de casa no. De Vic. Bueno, de Vic i d'abans de Torelló. Però no saps el que et perds, Bueno, per això estem fent aquest projecte que és una excusa per visitar Catalunya. En aquest cas, primera temporada, Osona. Bueno, sí, i també era com, en plan, la idea d'anar a diferents puestos també era una mica... perquè tots els podcasts són com en estudis, o la gran majoria de podcasts són com en estudis, Sí. superbona il·luminació, superbon àudio, saps? Sí. Llavors jo, quan et vaig plantejar la idea, era com, necessitem algú que ens diferenciï de la resta de Exacte. podcasts que existen. La primera és que som 2 tios blancs heteros que no parlen de criptomonedes, que ja és molt, i la segona és que ho fem a l'exterior. Totalment. Llavors també era com un puntazo el fet de fer-ho com visitant no sempre al mateix puesto, perquè clar, a l'exterior era com sortim al jardí i ho fem. I ja està, saps? exacte. Bueno, que no jo tinc visc en jardí, un pis i tu també, però... Exacte. Que podem anar a qualsevol parc on passi poca gent Exactament. i ja està. Però no, vam decidir... Era més divertit fer-ho així. Sí, vam decidir sortir del nostre entorn, que en aquest cas seria Vic, la plana de Vic, Vic i Call d'Atenes, per veure pobles que mai aniríem. Jo, per exemple... I també perquè hi ha un objectiu futur, no? Amb Sí. tot això. Que Sí. si es dona, es dona. De moment, jo no ho diria per no agafar-ho, no? Però vaja, si visitem puestos també té un objectiu que probablement més endavant t'explicarà. Sí, exacte. Ets supersticiós? Uau! Mira, doncs, parlant d'això, és que ho vaig lligar amb una cosa que em va dir ma mare l'altre dia. O sigui, nosaltres ara estem gravant el tercer episodi, Sí. però el primer el vam penjar aquesta setmana. Sí. Fa res. Quan fa? Estem a dissabte, doncs fa 3 dies, 3 el dies, dimecres. el dimecres. Bàsicament. Sí. I ma mare em va dir que nosaltres en el primer episodi és com que ens queixem perquè just el dia que anem a Rupit enganxem en Festa Major. Sí. I em diu, però mira que és curiós que enganxeu Festa Major i en el mateix podcast expliqueu que vosaltres us heu fet amics de Festa Major en Festa Major. Hòstia.
I va ser com, Uau. uau, no hi havia pensat jo en això, en plan, no hi havia caigut. Uau, és Llavors, veritat. soc supersticiós, si crec en totes aquestes coses, sí, evidentment. O sigui, jo crec que hi ha un punt en el que hi has de creure. O sigui, hi has de creure. No tens per què, ningú t'obliga, Però com que crec que perds una mica de màgia si no hi creus, no? Exacte. Crec que si no hi creus, hi pots no creure, però com que la vida perd una mica de màgia, no? I jo crec que el tema de les supersticions, o sigui, tampoc sóc com super afèrrimo de, uah, sí, ho he de fer tot, en plan, gat negre, passes enrere, tal, no passar per sota les escales, coses d'aquestes. Sota els Mira, andamios de les obres. Exacte, com es diu, els miralls trencats, Un lo de gat la sal, negre. lo del sal que encara no sé què és. Un gat negre, el de la sal. Sí, és com, no sé, no estic tan ficat, realment. Crec que és com, en plan, quan et passa alguna cosa com... quan agafes alguna cosa, allò que dius alguna cosa i ho agafes, per anul·lar, és com et tires sal i fas així. Algo així, crec que va així. Algo així. Una mica així, no? Jo, mira, jo sí que sóc dels que no diu les coses per no agafar-les. M'agrada reservar-me, jo sóc molt reservat, a part de que amb la meva vida personal i bueno, vida personal en general, sóc molt reservat. No m'agrada dir les coses perquè si no penso que les agafaré i que ja no bueno, pues que s'espatlla la màgia. O sigui, prefereixes com no esperar res, no? Com no fer-te il·lusions. Exacte, no vull fer-me il·lusions i a part no ho vaig dient a la gent perquè si no, pues no es complirà. Jo sóc totalment al contrari. Sí? Tu ho vas dient? Sí, jo soc fatal per esto. Jo sóc el típic que et compro un regal i et dic, t'he comprat un regal tal, i als 2 minuts et dic, vols que et digui què és? Vols una pista? Exacte, jo per exemple amb aquest... O sigui, soc fatal per això. I quan em passen coses bones, necessito explicar-les al moment. En plan, necessito explicar-ho a la gent. Vale. I em passa molt en general amb coses que em fan il·lusió. Jo sóc una mica com el cuento de la lechera. Saps quin conte és? Em sona el nom. És un conte popular. Vale. D'una noia que va com a vendre llet al mercat, vale? I porta un pot de llet al cap i diu, bueno, vendré la llet i compraré ous i amb els ous faré no sé què i llavors vendré el que em donguin, vendré no sé què, saps? I es fa com tota la història allà i de cop s'entrebanca i li cau el llet a terra i de cop es queda sense res. Saps? És com el fet de lo de vendre la pell abans de caçar-la, vendre la pell de l'os abans de caçar-la. Vale, sí. Refranero, de cop. Pum. El conec. Dites populars. Conec jo soc bastant d'aquest pal, Molt bé. No sé, a mi m'agrada que les coses em facin il·lusió. I m'agrada compartir la meva il·lusió. A veure, jo, si em passa alguna bo, sí que tinc aquella il·lusió d'explicar-ho i que potser ho explico, però, per exemple, si creo un projecte com aquest, no ho dic a ningú. Prefereixo reservar-m'ho, prefereixo anar fent a poc i si algú del meu entorn s'ha d'enterar ja s'enterarà. Rotllo, o perquè em vegi o perquè, jo què sé, de boca en boca, jo què sé, qualsevol. Però jo anar personalment, ei, estem fent això i tal, no. A la meva classe crec que ho saben 3 persones comptades i perquè m'han vist, perquè ens seguim a Instagram, bàsicament. Que no sé si ho hem fet. A veure. Etiquetes. Perdó. Per aquí. Etiquetes d'Instagram. Ja està. Si no, com hilo, Està bé, molt bé. Ja està. Jo crec que és un dels problemes més grans que he tingut, perquè jo sempre he tingut com ganes de fer projectes i sempre els he explicat com als meus amics que ha arribat un punt que quan els explico alguna cosa és com, bueno, primer fes-ho i llavors ens ho creuem, saps? Vale. Llavors jo trobo que ara que hem penjat el primer episodi i tal, la veritat és que sí que els vaig veure com molt en plan, joder, realment no sé si il·lusionats, però sí com que estaven feliços per mi i era com, joder, per fi estàs fent això que feia molt temps que en tenies ganes i tal i qual i em van felicitar i joder, molt feliç, realment em va fer sentir molt feliç, o sigui, jo estic molt content, el feedback que hem tingut ha sigut molt positiu. De moment, sí. De moment. Rotllo de gent que coneixem i això. Gent propera. Que a mi em diuen, no t'has de preocupar, aquí vols, com ho van dir l'altre dia, d'aquí has d'obtenir com
Hòstia, com era? Espera't, De qui vols l'aprovació? No sé què, ja. saps? I és com, no, simplement pues, vull saber si el que fem funciona, si agrada, si està ben plantejat, si està ben treballat, està ben Si hi ha editat. coses a canviar, evidentment. Sí, exacte. El que volem és millorar i que això funcioni, que Tal qual. si no ho faríem. Tal qual. I queixes n'hi ha hagut, Sí, òbviament. Però jo crec I que... crítiques constructives. Sí, exacte, no queixes, crítiques constructives. Sí. Vocalitza, tio, que després he de subtitular tots els TikToks, tio. Jo tinc un problema amb això, parlo molt amb la boca tancada. És que clar, em sembla tonto. Però... No està bé. Ja subtitularé, no passa res. Bueno, això, que per això dic que el balanç és positiu, perquè crec que les crítiques que hi ha hagut no són en cap moment a fer mal, sinó al revés. Exacte. Molt bé, jo estic molt content per això, la veritat. Jo també. Perquè ara ho tinc més normalitzat, ja que portem quasi bé un mes amb això. Ho tinc... Sí. Ja m'he vist més, saps? A mi em fa molta vergonya veure'm. Jo no em puc veure. No em puc veure. Em trec el més mínim detall i em dic, o sigui, com que m'agafo a mi mateix com una imatge molt estranya que no m'agrada de mi, saps? No m'agrada veure'm, però ara estic més acostumat. I si la gent em diu, no, ho estàs fent bé, us està sortint bé, això és guai, això no tan guai, però podries fer així i tal, doncs al final em motiva. I m'encanta. Evidentment. I m'encanta. Jo la veritat és que estic molt feliç. Sí, estic molt content. Estic molt content i jo també pensava que em costaria més veure'm i no. Te la ultrapela, no? No és que me la ultrapeli, però crec que ja m'he vist tant aquests dies que ja és com que ho he normalitzat. Estàs acostumat, ho he normalitzat 100%. I és això, que la gent que l'he ensenyat com que m'han dit, molt guai i tal, no sé què. Molta gent que tampoc m'esperava que ho compartís, ho compartit, o m'ha dit alguna cosa. Llavors, no sé, sento que ara estic em sento en un bon moment. Estem molt agraïts, la veritat. Jo estic molt agraït de la gent que ens envolta, ens ha vist i ens ha dit tot això, la veritat. En plan... 100%. Perquè, bueno, quan li fiques il·lusió en un projecte, el primer que vols és que es tiri endavant, no? I ja està. Llavors, bueno, què tal la setmana, Oriol? Què has fet? Uau, no m'esperava aquesta pregunta, la veritat. Has vist? Molt bé. És que és això, jo he viscut molt la setmana arrel del primer episodi, perquè vam penjar reels els primers dies, dimecres capítol, i dijous i divendres una mica ja de ressaca emocional, no? I ja començar a preparar una mica el d'avui. Següent setmana. Que el d'avui semblava que no anava a sortir. Exacte. Perquè hem vingut aquest matí, estava plovent. Sí, molt. Estava plovent molt. No m'esperava que plogués tant, perquè ahir va ploure molt ahir a la nit. Sí. I avui al matí també, però ja més cap al migdia, quan hem vingut nosaltres 11-12, també plovia. No? I és com, hòstia, vaya putada. Sí, perquè era com, bueno, anem a fer la volta per la fira. Sí. I a veure si de cop va parant, i ha parat just quan marxàvem. Quan marxàvem, però clar, ja era tard. Havíem de dinar, teníem gana. I llavors hem anat a dinar i hem tornat. Exacte. Bàsicament. Llavors, aprofitant que estem aquí, que és la Fira de la Castanya, que és Halloween la setmana que ve, perdó, la castanyada la setmana que ve. Halloween, es pot dir. La castanyada també. A mi m'agrada, què t'agrada més, Halloween o castanyada? Estem passant de tema a tema. No, jo crec que va tot molt hilat, no? Vale. Bé. A veure, jo tinc molt bon record de la castanyada quan jo era petit. Vale? La meva mare treballava fins tard i poder no arribar fins la 1 i mitja, saps? Vale. Llavors jo recordo esperar-la despert, que jo crec que és dels dies que més tard me n'anava a dormir. Era aquest, Nadal i Cap d'Any. Quan jo era petit eren com els 3 dies i no, Reis havia d'anar a dormir aviat. Home, sí, si no venien. Sí, 100%. Llavors jo crec que aquests eren els 3 dies en els que jo podia anar a dormir com més tard i era persona feliç. Molt bé. Perquè jo quan era petit anava a dormir a les 9. Que després no dorms, però és igual. En principi jo anava a dormir a les 9. Fas el dormit, Quan sents passes al passadís, que venen, tanca els ullets. Sí. Obren la porta, et miren i tu en plan...
sisplau que no s'acosti. Dormint. I quan marxa, ja està, tornes a agafar el mòbil. Bueno, és que clar, això sí que s'ha canviat de tema totalment, però jo quan tenia la DS jugava així. Va, això ho hem fet tots. No jugaves al llit i quan senties passes l'amagaves sota el coixí, et feies la dormit I ja està. i quan t'asseguraves que tothom havia marxat la tornaves a treure i tornaves a jugar. I ja està. Sí, ho hem fet tots, la veritat. I tal qual. Llavors això, jo tinc bon record perquè llavors en plan, mentre esperàvem a la meva mare miràvem pel·lis, en plan, el meu pare posava pel·lis d'aquestes que acabaven de sortir al cine i tal, en plan, bueno, poder no acaben de sortir al cine però que eren pel·lis com molt noves i sempre estaven com una mica... I t'agradava agafar unes crispetes, no? Sentar-te al sofà i... No sé si menjaven crispetes, Pot Castanyes, ser. no? Panellets, no? He de dir que jo no soc ni de castanyes ni de panellets, soc fatal, És que Moniatos? jo per els moniatos sí, molt. A mi Sí. el moniato fregit, així rotllo patata, rotllo xip, m'encanta. Doncs jo És l'únic totalment... que menjo quan faig castanyada. Perquè Jo- a mi les castanyes i els panellets, Ja. alguns panellets, però la gran majoria, la pasta, com es diu? Bueno, Sí, la massa aquella rara, no sé. del que estan fets Crec no que és soc molt patata, fan. no? Jo què sé. Patata? No, els Crec- menys catalans, crec que no, els més catalans. Jo no sóc molt de del què menjar, estàs dient, espera? menjar tradicional, soc molt poc, Això ho tallaré, crec que... les castanyes, els panellets de què estan fets? Doncs mira, jo soc digues. tot el contrari. Rotllo, jo sóc més de panellets i de castanyes, però els moniatos no puc. No puc. Doble perfecte, doncs. Sí. Panellets de pinyons i No- les no m'agraden castanyes els sense pinyons. cucs. Sí, sí pot ser. Molt demanes. Jo crec que molt demanes. Sí, sí. I que estiguin tíbies. Molt calentes no m'agraden. I que es puguin pelar fàcil. Algo més? Jo apunto, el senyoret, algo més, vol? No, tu demana, total, aquí estem per servir-lo. Exacte. Ara que Sí, ens sí. portin un plat, sisplau. Ara a la Fira de la Des d'aquí a la Castanya, fira. si me'n donen una que no està bé, no la voldré pas, ja t'ho dic. No, és broma, és broma. Ho Doncs esperem. a mi m'agrada molt la castanyada perquè és la meva època de l'any preferida. Vale. Spooky season. Sí, exacte. Però al col·le Ah. fèieu castanyada o Halloween? Al col·le fèiem... No, era castanyada, crec. Vale. Al col·le fèiem castanyada, crec. Però, quan sortíem, rotllo amb els meus amics pel poble, fèiem Halloween. Vosaltres feu disfressar-vos i anar casa per casa? No, anar casa per casa no, però anar a voltar i per la nit, sí. Disfressats. Sí, amb el col·le el que fèiem era vendre castanyes a la plaça. Al col·le s'organitzaven per classes, crec que era, no sé, sisè de primària o primer d'ESO o una cosa d'aquesta, pues anaven a vendre castanyes al poble a la gent i feien diners per al viatge de fi de curs. Vale. I ja està, però després, un cop ja acabada la sessió de venda, quedàvem, ens disfressàvem i anàvem a voltar pel carrer. I tu anaves a un col·le públic? No en tens idea. M'acabes de buguejar el És cap. igual. És igual. Crec que no. És igual. Crec que no. És que jo al Escola meu col·le- Roca Prevera, al si meu- busquem, potser... El sí. meu col·le era concertat i... Crec que el meu també. Nosaltres mai vam fer coses d'aquestes d'anar a vendre. No? No. Pues igual. Nosaltres sí, Però crec En que el era meu concert. tot era a poquina, concertat. a poquina pasta. Sí, no? Suelta Hi ha billete. col·les públics que també són d'anar pagant, Sí, però crec que això de fer com coses paradetes, potser m'equivoco, però Ja. ho relaciono més com en col·les públics. No ho sé. Perquè sí que al col·legi... Bueno, poder ara dir una barbaritat, però jo crec que el col·le públic que hi ha al meu poble sí que han fet, alguna vegada feien parades de coses. Pot ser, És que és No molt ho sé. típic, Vendre sé, poder m'estic castanyes, tirant un vendre tiro, roses a Sant Jordi... Jo el de Saps? les roses sí, jo les castanyes crec que no. Hòstia, ara no ho sé. Bueno, és igual. I això, i la meva època preferida de l'any és aquesta, és la castanyada. Perquè jo ara vaig a classe de tardes, que ara parlarem dels estudis, si no et sembla malament.
Jo surto a les 9 de classe. Hi ha dies que més d'hora més tard. Va, més tard no, jo a les 9 plego. Bàsicament. Però bueno, jo surto a les 9 i clar, ja és fosc i fa fred i hi ha ambientillo i es venen castanyes pel carrer i hi ha fum, hi ha aquella oloreta de castanya, hi ha aquella oloreta d'humitat. M'encanta. És Si increïble. ets team invierno. M'agrada més l'estiu, però prefereixo el fred. I per què t'agrada més l'estiu? Perquè sento que tinc més llibertat per fer el que vull. El que vulgui. Sí. Jo a l'estiu m'agafo el cotxe i me'n vaig. Jo a bueno. l'estiu agafo els meus col·legues i me'n vaig. Me'n vaig a... Els segrestes. Els hi poso un sac a la cara, un d'això i al cap i me'ls emporto. I te vas. I la resta de l'any no tant. Però Tinc perquè més tens més responsabilitats. responsabilitats. Vale. Entenc. Llavors m'agrada més, jo sóc més d'estiu, però prefereixo el fred. Però en plan, aquesta època de, no sé, de mitjans d'octubre fins a principis de novembre és una excepció. M'encanta. O sigui, 3 setmanes l'any que, bueno... Ho disfruto. Soc un cargol que surt de la pluja, bàsicament. Quina analogia, No m'ho esperava, No m'ho esperava gens. Soc un cargol. No sé com, He de dir que a mi em no fa sé molt com se m'ha fàstic, ocorregut això. bueno. El què? Que a mi em fa molt fàstic els cargols. Els A mi cargols i també. les baboses, no puc. A mi també. No, Mira, no avui puc. ho estava parlant amb la meva família a l'hora de dinar. Que els cargols, en plan, van bé per l'estómac. Tenen aquella babilla, Que asco. sí, que No, sí, no, no. que te'ls menges. Hi ha gent que se'ls menja crus perquè aquella babilla cura la panxa. Fan Però hi ha gent cremes que per la cara los hierve, no sé amb la com. bava. Amb la bava de cargol es fan cremes. Sí, són molt... En plan, serveixen No. per moltes coses. Però no et deixis la cassola oberta perquè si no, quan tornis els 5 minuts estan tots per la paret, per la cuina. Para. Que Llavors asco, sí que que- asco. Llavors sí que... No puc. Jo amb els cargols no puc. Jo crec que és un trauma de petit, Em A mi em fan fa molt fàstic, Em fan fàstic. Jo no menjo cargols. No en menjo. No els vull ni veure. També són molt típics d'aquí, Sí, Crec que són en plan per Lleida i tot això, que em vinxen. no ho sé. Sé que hi ha una zona de Catalunya que són molt típics, però no sabria dir-te quina. Ja t'he dit, jo soc molt poc dels menjars típics. En plan, els calçots, no n'he menjat a la vida. En I meva no, em vida fan... he menjat calçots, i jo em fan- tampoc. Però és que a més és com... No em diuen res, saps? No és allò que dius, hòstia, em faria gràcia provar-los. No, és que els veig i dic... No. No et fa gran res. No. Ja. A mi tampoc. I un altre plat que és molt típic, botifarra amb mongetes. Tampoc puc. M'agrada la botifarra, La botifarra sí, no? la botifarra sí, Vale. però les mongetes no. Les mongetes aquestes com... És que no sé com es diuen, però bueno, mongetes. Les tendres no, les de verdura no. Mhm. La mongeta, rotllo... Una bona mongeta en un plat. Bueno, botifarra amb mongetes, les mongetes de la botifarra amb mongetes. No puc... Se'm fa una pasta a la boca que dic, és que no me la trago, tio. I no puc. Però també he de dir que no només em passa aquí, En plan, jo que soc mig gallec, perquè ma mare és gallega, Sí. els plats típics d'allà tampoc puc. Hòstia. En plan, el marisc, que allà és una cosa molt típica, jo crec que el marisc és l'única cosa que puc dir que no m'agrada gens. És com l'únic tipus d'aliment que dic, no. Ja. Ni blues, ni petxines, bueno, cloïsses, ni... No puc. Mira, En plan, les gambes, els... Bueno, aquí coincidim una mica. Jo etcètera, tinc saps? paladar d'un El nen pop de sí, però, 5 anys. Jo tinc el paladar d'un nen de 5 Jo anys. això no. Literal, jo això no. Jo sóc molt, com es diu, escrupolós Sí, amb el menjar. Peix no menjo directament. Absolutament res de peix. Absolutament res, Jo no m'amago. Jo no menjo peix. jo sí. Verdura, depèn de quina. Hi ha alguna lechuguilla per allà que no me la fiquis. Tal qual. I mongetes em costen. O sigui, tu macarrons i talla arrebossat, no? Sí. Patates fregides. Alguna carn, sí, patates, ou... A veure.
Si algun dia em toca menjar alguna cosa, me la menjo, O sigui, En plan, no tens una dieta equilibrada? En plan, no menges peix? no, Mai? mai. Absolutament mai. Ni calamars a la romana? Res. No menjo peix. Res que surti de l'aigua del mar. Absolutament res. Aquí m'has deixat flipant, eh? Jo això no, jo no tinc un paladar de nen de 5 anys. Hi ha aliments que sé que no m'agraden, però jo sóc una persona que menja bastant de tot. Molt bé. Estic convençut que jo, quan passin els anys, menjarem de tot. Convençut. Sí. Quan hagi de viure sol amb la meva parella, jo crec que menjarem de tot. Tu creus? Jo crec. A veure, ella no, perquè és vegetariana. No menjarà de tot. Menjarà el que... Bueno, el que li toca. Ho entenc. Jo sí que intentaré fer una mica de tot. Si és que no em faig vegetarià més endavant, que mai se sap. Tu planteges? Sí, ja m'ho he plantejat. Però... I creus que estàs condicionat per la teva parella? No. O sigui, no té res a veure que la teva parella ho sigui? No, perquè jo quan està ella, si algun dia hem de menjar res que no porti carn ni peix, menjo res que no porti carn ni peix. Saps? Vale. No he estat condicionat, en plan... Amb el... sí que és veritat que abans era algo que ni em plantejava, vale? Però amb els anys o amb l'època que he estat amb ella, no és per ella, sinó que veient el que, en plan, que ella pot, jo sí m'ho he plantejat. També et dic que fa una setmana, uns dies, m'hi vaig fixar més amb la carn. Vaig menjar carn, no sé què era, si era un bistec o llom o no sé, alguna cosa així, i vaig veure coses, jo sóc molt aprensiu, i vaig veure, pues, jo què sé, no sé què era, en plan, coses que té la carn, Vale. i jo això m'ho imagino, que m'estic menjant venes i coses d'aquestes, m'ho imagino, i no puc. Bueno, és el que t'estàs menjant, eh? I en aquell... És el que t'estàs menjant. Exacte. I jo en aquell moment vaig dir, m'estic marejant. Saps? I vaig dir, ojo. I li vaig explicar a la meva parella i tal, i em va dir totalment normal, perquè és que és tal qual. T'estàs menjant és que és terrible el que estàs fent. Però, en plan, jo no sóc el típic que diu, jo mai podria deixar de menjar carn perquè la carn no sé què, jo no podria, saps? Sí, per res del món no podria. Hi ha molta gent que ho diu, això, eh? No. En conec uns quants. Jo també. Jo, en plan, estic totalment obert de que si he de fer el canvi, el faré, sense cap problema. Però més endavant, també... Ara no menjo de tot, però sé que més endavant, quan mengi de tot, sí, 100%. El bo és que només hauràs de deixar la carn, perquè el peix ja l'has deixat. Hauré de deixar el 50%. Jo he de dir que pensa que també amb el temps jo trobo que cada un va trobant el que més li funciona. Sí, totalment. Pensa que hi ha gent que també ha deixat de menjar carn de cop i després ha vist que poder no és el seu. Exacte. En plan, o que simplement reduint-la... Perquè al final és una vitamina. Bueno, però la pots substituir per... No, bueno, en plan, la pots obtenir d'altres maneres. Sí, no hi ha problema en això. Ho sé, però sí que hi ha vegetarians que ho han hagut de deixar de ser-ho perquè el metge els ha recomanat que si no per la salut no però perquè llavors també entren moltes coses, en plan, entre el metabolisme, entre la condició física en la que tu estiguis, entre... Que si ets una persona de fer exercici o de no fer-ne, que és molt diferent. Clar. Que si... Saps? Ja. Jo, mira, vaig deixar de menjar carn fa... quasi 5 anys. Bueno, de fet fa 5 anys, el 20 i pico d'octubre. Molt bé. En plan, jo sempre havia volgut, i recordo una conversa que vaig tenir amb mi ja fa molts anys, quan jo tenia 12 o 13 anys, dient-li que volia deixar de menjar carn. Em va dir que eren tonteries i que no. Ja. Que jo havia de fer el que d'allò, i a casa meva no em deixaven.
I jo tampoc tenia cap amic ni coneixia ningú que ho fos, saps? Jo, en plan, no tenia ningú al meu voltant que fos una persona que no mengés carn i que tingués aquest tipus d'alimentació o que tingués aquest tipus de pensament, saps? De tot el que hi ha darrere i tot aquest tipus de coses. Llavors com costava fer el pas perquè era com que no em sentia com apoyat, saps què vull dir? Llavors quan vaig conèixer la meva millor amiga, ella portava sent vegetariana, bueno, porta sent vegetariana, és que no ho sé, molts anys. En plan, i sa mare ho és i sa germana també ho és. Llavors, clar, el fet de conèixer-la amb ella i em va ajudar molt com a fer el pas, realment. I jo he anat, en plan, vaig deixar totalment de manera voluntària va ser a punt d'inflexió. Conèixer-la amb ella va ser com a punt d'inflexió de dir, vale, pues, ara deixo de... saps? A partir... I clar, jo quan anava amb ella a menjar o qualsevol puesto, pues, evidentment, pues, que algun dia, pues, una vegada em va passar que vaig anar... És que això és una història molt terrible, però bueno. Vaig anar, no amb ella, vaig anar amb una altra persona al Cònic de Vic. Molt bé. Em vaig demanar una hamburguesa. Hòstia. I no me la vaig demanar amb peixet dalt i me la van portar normal. I me la vaig fotre i l'any demà parlant amb la meva amiga, passant-li la foto en plan, hòstia, mira, hi vaig anar al Cònic, vaig anar a fotre l'hamburguesa i m'hi vaig fixar llavors. I dic, hòstia, que no és vegetariana. Sí, tu no et vas donar compte en el moment? Riure, eh? No. Jo me la vaig menjar tal qual. Jo crec que amb la persona amb la que estava tan a gust que no em vaig com plantejar que allà m'hi podem haver posat un dit que me l'hagués menjat, jo crec. Ets un romàntic, Oriol, calma't una mica, tio. No puc fer res, tio. Vist per l'amor. Sóc així, eh? No. La il·lusió és el que parlàvem abans. Jo necessito estar il·lusionat. A mi m'encanta estar il·lusionat. No, està molt bé. Llavors em foto les hòsties que em foto, també et dic. Bueno. Així m'ha anat. Però sí, me'n vaig adonar com el dia següent me'n vaig adonar de que me l'havia menjat amb carn i tal. I ara sí que reconec que és el que et deia, en plan, jo he anat trobant que poder no sóc tan radical com és ella. Vale. Ella sí que és una persona com... no radical, però sí que ella és com que els seus límits són molt més d'allò. Jo recordo una vegada que vam anar menjant en un cumple en un lloc que feien parrilles. Només. Sí. I bueno, ens van dir que sí que podíem fer menjar vegetarià i tal, i ens van fer unes hamburgueses cutres de pèsols que eren comprades al súper. Però les van fer en el mateix lloc on fan la carn, a la mateixa parrilla. Ja. Llavors, clar, hòstia, clar, tenien el gust i jo me les vaig menjar i ella no se les va voler menjar. Totalment. I va ser una cosa totalment entendible, eh? I jo ara reconec, mira, encara la setmana passada em vaig fotre un kebab. Podríem dir que tu ets... L'altre dia vaig conèixer un... Trobo que, en plan... Jo a casa meva no menjo carn, a casa del meu pare no menjo carn, a casa meva iaia no menjo carn, però quan vaig per ahí amb gent o amb amics o tal, a vegades sí que dic, mira, avui... Sí, podríem dir que tu ets... Perquè l'altre dia vaig conèixer un nou terme, que és ser flexitarià. I això és ser flexible. Que menges carn, però només si no està... En plan, no menges carn, no menges la carn que està superprocessada bueno, o alguna cosa així. Em vaig fotre un kebab, Saps? No sé què dir-te. No, espera't. Ho pots mirar. No pots mirar a Google, no ho pots mirar, ho puc mirar jo. No, pots mirar tu. Mireu. I això, però bàsicament era que si pots evitar menjar carn, ho evites, sobretot si està superprocessada. Què? Flexitarià. És un terme que no em va fer gràcia, però em va donar curiositat. Vaig dir, hòstia, no havia escoltat mai. El flexitarianismo es la práctica de consumir alimentos principalmente de origen vegetal y un consumo ocasional de alimentos de origen animal. Pues sí, jo crec que podríem dir que sóc esto, Mira. De res. Acaba de sonar l'alarma, 35 minuts portem xerrant, Què dius? Sí. Acaba de sonar l'alarma. Pues sí, jo crec que sí, que aquest seria el terme perfecte com per definir-me, en plan, menjo carn però en ocasions com molt d'allò. Vull dir, realment,
Molt de tant en tant. Sí. Està bé. Però jo si la gent em pregunta em dic vegetariano. Molt bé. Perquè no tinc el costum de menjar-ne. I crec que és el que he trobat jo que a mi em funciona. Per això et dic, jo crec que cada un va trobant amb això és una manera de... I llavors ja entra la teva consciència social, els teus motius pels quals deixes de menjar carn, etc. saps? Això ja és una cosa ja personal. Jo volia parlar com de la castanyada i com la celebràvem nosaltres. Sí, podem fer-ho, Sí, encara no dona temps. Podem allargar una mica. Per cert, la teva pregunta. Jo soc més de castanyada perquè sempre he fet la castanyada. Jo lo de disfressar-me mai ha sigut el meu, però ni per carnaval, No és que no m'agradi disfressar-me, però sento que em passa com en moltes altres temes de la meva vida, que sóc com una persona com molt perfeccionista. Jo sóc exactament igual. I sento que si no em faig una disfressa que realment molt i molt li valgui la pena, prefereixo no disfressar-me de res. No. Jo per pintar-me la cara i dir sóc en no sé qui i semblar un quadre, prefereixo no pintar-me. I sóc molt així en molts aspectes de la vida, en plan, si no ho puc fer al nivell que a mi m'agradaria fer-ho, prefereixo no fer-ho. I sort que ara estic aprenent com a reduir esto i que no puc saltar de l'esgrau 1 al 100, saps? Ja, és clar, com ves fent passets sí. i tal. I això ho he pres molt amb la formació que estic fent, perquè quan fas impressió 3D et poden sortir tantes coses malament realment. Tu pots fer el disseny molt bé, però et poden sortir tantes coses malament que és com torna-hi. I és com tota l'estona tant anar provant, anar fent, tornant-hi, saps? Que he pres molt com a entendre que no pots fer les coses perfectes a la primera. Llavors per això aquest any també m'he obert més a disfressar-me. Ja hem parlat de carnaval i de què anirem. Podríem fer el podcast disfressats, que també estaria guai. Hòstia, això no m'ho havia plantejat. Seríem les risses. Seria molt perquè divertit. la disfressa que hem plantejat jo crec que serà graciosa. És molt divertida, sí. Però he de dir que a mi el que m'agrada del Halloween i del Castanyada és com el que parlàvem al principi. A casa meva sempre han sigut com gent molt... La meva mare és com molt fanàtica de les bruixes i sempre ha sigut com una persona una mica bruja i bueno, saps? No té poders ni no fa pòcimes, però sí, teníem jo a casa meva sempre ha estat plena de bruixes. Llavors jo crec que el que més m'atrau d'aquesta època és esto, com la noche de brujas, les brujas, l'espiritualitat, aquest rotllo, sí, exacte, més que no pas la castanyada o el Halloween. Molt bé. Si les vibres que dona. Sí. Vibres màgiques. Sí, jo crec que és més la màgia, no? I tot el tema de la mort i aquest rotllo, saps? Molt bé. Aquest rotllo màgico. Molt bé, que guai. Doncs jo, mira, de tema disfresses, jo no em disfresso mai, a no ser que la disfressa sigui en roba meva. Que ja tens. Roba del meu armari. Si jo em puc ficar, per exemple, amb uns pantalons així, amb uns tirants així, un d'això així, i sóc aquest personatge, jo m'ho fico. Però pintar-me la cara o ficar-me un... A carnaval és diferent, Si em fico d'aquells pijames... No, sí. Jo t'he vist disfressat... Sí. Ojo, M'has vist disfressat, ojo? De iaia. Però perquè això és una tradició... Si algun dia surten a la llum... Això és una tradició que no es perd. No hi he anat mai. Senyoretes. No he anat mai. Senyoretes i homenats a Torelló. Clar, un torellonenc des de que és un feto, doncs... Puc dir que no ets el pitjor d'aquella foto. No, tenim el nostre amic en comú, l'Arnau, anava increïble. És que l'Arnau és tremendo en aquella foto, Aquestes senyoretes són molta gràcia, és molt divertit, O ja anirem aquest any, l'any que ve. Podem anar-ne parlant. Podem anar l'any que ve. Podcast també vestits de senyoret? No sé si cal, però bueno. Això no, però podcast de... disfressats de... Qui sap? De lo que anirem disfressats per carnaval, en principi. Estic més obert a celebrar aquest any aquestes festes, la veritat. Sí, doncs això, jo la cara no me la pinto mai. Mai. Jo una vegada per carnaval me la vaig pintar perquè anàvem amb la meva millor amiga, anàvem Delfos. Passa que jo portava la gorra, avui porto el gorro perquè fa fred. Però a veure, jo fer-ho ho he fet, també.
em van pintar els ulls i ens posàvem orelles d'elfos que havien comprat a l'AliExpress. Molt màgic. Però jo anava vestit de carrer, en plan jaqueta, tal, no portàvem roba així super d'elfo. Ella sí que anava més o menys amb un vestit verd, ella portava un vestit verd, maquillada, tal, les orelles. Però què passa? Que jo amb la gorra les orelles no s'aguantaven i no me les vaig posar. Llavors era un tio vestit de carrer amb els ulls pintats. Això és com l'única vegada... No l'única vegada que m'he disfressat, jo em disfressava a col·le per fer pastorets i coses d'aquestes. Fins... Clar, el carnaval del col·le. Fins que a l'ESO van dir, és opcional, i vaig dir, ja m'heu vist prou el pèl, i no hi vaig tornar més. Jo al carnaval del col·le sí que em disfressava, però estava obligat. Hi havia aquell any, cada any hi havia una temàtica diferent, jo què sé, pirates, i ens disfressaven de pirates. O jo què sé, no em recordo de més. Però bàsicament ens disfressaven d'una temàtica, i clar, era obligat. Bueno, nosaltres fèiem... I després, espera't, perquè feien una rua pel poble. Tot el col·le, totes les classes, feien una rua pel poble. Muntàvem una carrossa així a mà, entre tots, durant unes setmanes, i després la traiem a passejar pel poble i totes les classes a darrere disfressats, cada classe amb una temàtica diferent. A nosaltres per carnaval fèiem com la Quaresma. La senyora aquella que té 7 peus. Sí. I llavors cada dia havien de portar una cosa. A mi feia por aquella senyora. Avui has d'anar vestit de pijama, amb el pijama. I coses així, feien coses així amb el col·le. I llavors, el divendres, a la tarda, de 3 a 5, fèiem com una espècie de... De ritual? No, com... Has fet així? Dius. Sí, perquè era com una espècie de... En el pati del col·le fèiem un espectacle pels papes. Pels que volien venir i tal, i ens disfressats feien balls i coses així. Ja. Era divertit? Bueno. Vaig aprendre a dir supercalifragilísticoespialidoso. Perquè un any anàvem de Mary Poppins i Xemeneies i com que cantàvem la cançó se'm va quedar. Jo si ho dic, bueno... M'enreda la llengua 54 cops com un puto burro. Però si ho dius cantant és molt més fàcil. Supercalifragilisticoespialidoso. Fragilístico pialidoso. O cos. A més, ja em fas dubtar, Em fas dubtar. Busca-ho també. Ets el senyor del mòbil. Sí, aquí les búsquedes. Supercalifragilisticoespialidoso. Saps què, Uri? Sí. També traiem a passejar pel col·le. Supercalifragilisticoexpialidoso. No t'ho havies après bé. Sembla un hechizo del Harry Potter. Sí, és veritat. Expelliarmus. Supercalifragilisticoexpialidoso. Expia, perquè t'expia els pecados. No tinc idea, m'ho acabo d'inventar, Pues podria ser, Podria ser de la paraula expiar, no sé, no tinc idea. També traiem a passejar a Carnestoltes. És que nosaltres fèiem tot el col·le. I el Carnestoltes, saps per què em feia por també? A mi em feia por la senyora aquesta, dels mitjons. La Quaresma. Sí. I ara no m'ha sortit el nom. I el Carnestoltes. Perquè el Carnestoltes era un senyor molt misteriós. No era un senyor, era un nino, òbviament era un muñeco, vale? Però només el traien aquell dia. I clar, durant tot l'any penses, on està ficat aquest senyor, saps? El Carnestoltes. No? I només el traien aquell... Em feia por perquè també anava, clar, amb aquella màscara, no? Amb aquell nas tan característic, amb aquella perruca, aquell gorro... Em feia por. Perquè és com una espècie de Loki, no? Com un déu de les bromes o alguna així. De Loki? En Loki. Pensava que portava la sudadera de Loki. Ja la portaré un dia. Va ser que no. Clar, en Loki és com el déu de les bromes i aquestes coses. Si en Carnestoltes és un poco lo mismo. Ara no sabria dir-te perquè no m'he vist. Jo tampoc. No m'he vist. Carnestoltes, que és com a l'abril o al març, no? Carnestoltes és carnaval. És el febrer-març. El febrer. Vale. Bueno, jo he dit abril. Febrer-març. Pues a menys de març. L'abril t'ha sumat un llarg hivern. No? Sí. No, però bueno. Però vull dir que estem amb Halloween i castanyes. És veritat. Vull dir... Halloween i castanyes. Carnaval queda una mica lluny encara. Sí. Ja parlarem de carnaval, bé. Llavors, com celebraves en plan al col·le? La castanyada? Fèieu castanyada en plan... Fèiem pastissos. Us donava... fèieu pastissos? Cuinàvem pastissos.
Uau. cada alumne portava un ingredient i fèiem pastissos a la classe. Era una activitat molt xula, la veritat, Fèieu com perquè sortíem del que és les classes, saps? I juntàvem les Tot el que no sigui taules. fer classes, Era Perro? com, aquell dia a la tarda anem a fer pastissos i ja deixaves la motxilla a casa i ja bueno, portaves una bossa amb els ingredients. Era superdivertit. O sigui, fèieu com els vídeos aquests de TikTok d'ara, no? No sé si els has vist. Són uns crec que vídeos no. de TikTok on surt gent que diu soy tal y he traído el bol. I posa un bol. I diu soy tal y he traído regaliz. I fot així en un sí, pot. ja, és veritat. Va sortir un, me'n recordo. Més o menys. Era un rotllo aquest, no? Més o menys, Vale. però no tan així, en plan, era més per grups. Pues cada grup... Tu perquè, portes clar, els un ous. pastís. Tu portes la farina, no? Pues ara mateix no me'n recordo. Jo soc molt de xocolata. Jo segurament portava xocolata o la casitos, alguna cosa d'aquestes per decorar i ja està. Saps aquells típics fideus de xocolata petits que es piquen? Pues algo així, segur. Paladar nen de 5 anys. Que és el que era, joder. Tal qual. És el que era. Jo fèiem... Què fèiem? Ja no me'n espera't- recordo, I tio. espera't perquè a casa meva, després quan arribava a casa, amb la meva mare i el meu germà i el meu pare no perquè treballava de tarda, però quan arribava de la feina sí, fèiem panellets a casa i també era superguai. I els cuinàvem entre tots així de pinyons i després cap al forn i apa. En sabries fer ara? Si em dius si està fet de patata o no, sí. Algo així em sonava, no sé per què. de pessic, és que És pa, Perdó, una perdó. massa rara. A veure, jo busca. crec que són de pa de pessic. Hòstia, mira que hi ha hagut anys que n'he fet, de panellets, Mira, panellet aquí. però mai he sapigut Panellet, ben comida. bé de què s'ha Los fet. panellets o empiñonados, que t'he dit que els pinyons no m'agraden, tampoc. Son dulce tradicional de Cataluña, Andorra, Aragón, Comunidad Valenciana e Islas Baleares. Perfecte. Preparat per consumir, bueno, ho poso en castellà però estic traduint, el dia 1 de novembre, festivitat de Tots Sants, també conegut com la Castanyada, Catalunya, Balears i Aragó. I de què s'han fet? Un moment. Ho estic buscant. Busca-ho tal qual. De què estan hechos los panellets? És veritat, ja ho podria buscar així. Clar. I ja està. I era superdivertit perquè després ens els menjàvem, no sé què, n'hi havia com... Clar, els havia fet jo i feia com més il·lusió, saps? I estaven molt bons, la veritat. Ojalà tornessin aquelles èpoques, de fer pastissos, de fer... Tornar a ser un nen, no? Ara el que fem és dibuix tècnic, tio. A fàstic. No, però diguis això, tio. A mi no Però m'agrada. deixaràs la carrera o què? Bueno, no crec. En plan, pot ser. Rotllo, ara estic fent primer de... Ara canviem ja totalment de tema, Estic fent... Quan trobis això ho dius i ja està. Vale. Estic fent primer d'un grau universitari a l'Escola d'Art de Vic. A veure, el factor. Los panellets se elaboran haciendo bolitas con una masa compuesta por azúcar, almendra cruda molida, huevo y ralladura de limón, Hòstia, vaya porro ens han fumat, que tio. posteriormente se cubre con piñones y se hornea. Pa de pessic i patata, Hòstia. No, però segur que es pot fer, 100%. De patates, jo crec que segur que n'hi ha. Sí, segur. És que a mi em sona per això, Segur que n'he fet de patata. Pot ser. Pues això. Estic a primer d'un grau de disseny gràfic a l'Escola d'Art de Vic. Vale? Molt breument perquè crec que ja és tard. No sé quan portem. Crec que portem 52 minuts. Creus? No, ho posa allà. Literalment allà posa 52 minuts. Sí, no sé per què he dit crec. Ho sabia. Crec. Deixa'm pensar, a veure... Espera que Deixa'm miro. pensar... 52 minuts. M'invento. 53 ja. 53. Que serà menys, no. segurament. Sempre és menys. Sempre és menys. Però bueno, això. I estic una mica... perdut. Estic perdut. Perquè jo ja faig disseny gràfic des de fa 4 anys. Sí, clar, torna a fer disseny gràfic. He fet, en plan, no és disseny gràfic, era disseny gràfic però una mica... Més o menys, en plan, era un cicle mitjà un grau mig d'assistència al producte gràfic imprès, que és simplement pues, preimpressió, disseny i preimpressió. Un grau superior de gràfica interactiva, és a dir, disseny gràfic interactiu, pàgines webs, apps, tot el que és l'experiència d'usuari, Per això les xarxes les portes tu. Sí.
que al primer episodi vam dir Sí, que ho faries tu, però que no, jo ja ho estic penjaria fent i jo. tal, És però clar, igual. tu edites el vídeo, te'l quedes tu el vídeo, Exacte, jo, per què jo el passar-te'l? vídeo ni el toco. Jo te'l passo perquè el vegis i em diguis, està bé, no està bé, això tocaria tal, que sempre em dius que està bé, llavors jo m'enfio de tu. Si algú no està bé, digue-m'ho. tens bon gust triant, És que a mi fent m'encanta això. TikToks. Vull dir, a mi em sap greu perquè jo porto 4 anys, però jo sé que després de sortir de l'ESO, si jo em poso a fer un curs, o bueno, en plan, uns estudis, no vull que aquests estudis siguin la feina de la meva vida. Dedicar-me a això sempre. Al final tinc 20 anys i jo no penso estar tota la vida fent el primer que hagi triat per estudiar. Saps? Hi ha gent que sí, que ha entrat al curs molt decidida, en plan, jo vull fer això, però jo no em sento així, perquè també vull provar altres coses. No m'agrada només el disseny gràfic. M'encanta, i m'encanta editar, i m'encanta crear, i experimentar, i pintar, i tot el que comporta. Però també m'agraden altres coses. Per exemple, fer això. Això m'encanta. Bueno, no deixa de ser pues, editar, Exacte, muntar... editar i tal, però també m'agrada tota la preparació de darrere, que seria una Vale. mica direcció de cinema, m'agrada també la postproducció, Vale. no sé, una mica tot. Llavors, què passa? M'estic trobant en un punt, a part de que estic fent física, fa 4 anys que no toco, a part d'això, vale? Tot l'altre Estàs fent física en un grau de disseny. estic fent ciències dels materials, que hem tocat una mica de física, totes les fórmules de calcular la força, el volum, la densitat, tot això es toca perquè si tu fas un projecte amb un client i et demana que facis algo físic, has de saber de què està fet aquell material. Entenc. Saps? Si, jo què sé, li poses una capa per sobre de pintura, si aguantaràs i no sé què, aquestes coses. Que si els acers inoxidables, pues, que aguantin, que durin, no sé què. Clar, no s'oxidaran, no són inoxidables, però el ferro sí. Has de saber aquestes coses. Estem tocant una mica això. Llavors, a part d'això, crec que totes les assignatures que estic fent ja les he fet. Estan com... És una barreja entre el grau mig i el grau superior. Llavors, clar, jo faig 4 assignatures en un grau de 6 hores durant 5 dies. 4 assignatures. Saps? Perquè convalido tot, quasi bé tot. Jo sento que tot el que havia d'aprendre ja ho he après, saps? Durant aquests 4 anys, amb aquest 5è, en plan, també aprendré coses noves, òbviament, però no tantes com amb una trajectòria que ja porto a l'esquena. Entenc. Llavors, aquest curs si l'acabo, si l'acabaré. Sí. Sí, estàs afirmant que sí? Sí, Vale. aquest curs 100% l'acabaré. Vale. Ja que l'he començat, l'acabo. Però a partir del segon igual em plantejo altres coses. Bueno. És el que hi ha. Al final... La vida, en plan, si pots és això. provar, prova. No tothom té l'opció, però si la tens... Exacte. No, i a part és això. Jo m'ho passo molt bé, en plan, l'ambient de classe m'encanta, ho tinc super a prop de casa també, o sigui, per mi és una comoditat molt guai, l'ambient amb els professors també. No és gaire difícil, en plan, tampoc t'has d'esforçar gaire, has de fer feina i això, però tot és més... Tu si ho justifiques tot, ja està. Si ho justifiques tot. Si tu fas alguna cosa i ho justifiques i té un sentit, mai et diran que està malament. I això està guai perquè et dona... No t'has d'esforçar gaire. No, sí, òbviament tot costa esforç, però en plan que res estarà malament. Si tu em presentes alguna cosa i m'ensenyes alguna cosa, jo et puc dir què millorar i què no, o en plan puc ajudar i tal, però mai et diré que està malament perquè res està malament. Filosofia molt rara. Coses de dissenyadors. Sí, ja ho veig. Raro, la veritat. Coses de dissenyadors. Òbviament, a veure, les arts, no? si hi ha una cosa que em és porten un trunyo, que no té però... ni... Et porten un trunyo, però t'expliquen bé, dius... No et puc posar en zero, la si veritat és un trunyo rotllo que es veu que és un trunyo des de quilòmetres, des de Vic... No, parlo d'un trunyo. Ah, tal qual. Tal qual un trunyo. No, joder, sempre hi ha uns I li fiques spray d'aquest laca perquè s'endureixi.
No, perquè això ja està a punt de la falta de respecte cap a l'altra persona. Estàs Depèn. portant una puta merda, literalment. No li portes, saps? No, òbviament hi ha uns límits. Però si joder. fas una bona explicació... No, serveix. A veure, hi ha uns límits, joder. Potser Ja és m'entens, un ja d'allò, m'entens. Una feina, una un analogia disseny. del capitalisme, Un disseny. del govern... Tu un trunyo el crees, vale? I estàs creant, però no estàs plantejant el per què vols aquest trunyo, quin propòsit, quin allò, saps? Pues no serveix, no podria serveix. presentar El un que trunyo. compta és el procés i el sentit que li donaràs. Però si no és real, si és en paper matxer, sí, plan paper pot ser Pinotxo. una crítica social. per això. O amb Això- Legos, puc fer un trunyo amb Legos? Exacte. Si ho justifiques, està Però és perfecte. el que t'estic dient. Vale, pues sí, Puc portar una puta merda i després insertar-se i i m'apro- dit a pi. i m'aproven. Bueno, No, i és jo això. també he de dir que és que clar, anava a dir, el que jo estic fent no és difícil, en veritat sí. Sí, jo sí que trobo que el que jo faig té certa complicació perquè no crec que tothom pugui. I no Clar. trobo que el que tu fas sigui difícil, fàcil. No ho és gens. Perquè jo, l'Arnau, li han encarregat coses de disseny gràfic, jo no sé si les sabria fer. Exacte. Sobretot, jo crec que el manejo de programes, però bueno, el manejo de programes l'aprens. Però sí que hi ha com una part, tot el que és les arts, hi ha una part intrínseca teva de mental, d'en plan, tot el que el teu cap pot arribar a fer, que o tens creativitat o ets incapaç de fer-la. Exacte. Llavors no trobo que sigui una cosa fàcil. És com tu ara o d'aquí un temps ja doncs, bueno, no sé si és el teu cas, però tu potser penses que la impressió 3D, que és el que estàs fent ara, ja has après Faig el tantes que havies coses. d'aprendre com per tenir-ho tota la vida. Jo el disseny gràfic i el disseny interactiu ja és el que sento ara, que ja crec que ja he après el que havia d'aprendre en aquests 4 anys per tenir-ho tota la vida. Llavors em vull centrar en altres coses i ja està. Com per exemple, ara estic fent aquest projecte que el disseny gràfic m'ha servit per això, saps? I això potser, tant de bo que sí, en un futur doncs m'obrirà portes a altres coses, saps? És com tot una trajectòria. Llavors jo no em vull centrar en un estudi durant tota la meva vida perquè no, em sap greu. Saps què passa? Que la impressió 3D és una cosa que encara a dia d'avui se segueix com explorant. Evolucionant. Llavors és una cosa que jo crec que podria dedicar-m'hi tot el que em queda de vida, que no sé quan és, espero que bastant. És tampoc perquè tens bastanta edat ja. Te m'havia de dir, Cada dia, Em queda la meitat del que he viscut, no? en cada podcast diré alguna cosa. Doncs això, trobo que jo podria encara viure tot el que em queda i encara se seguiria desenvolupant. Vull dir, crec que és una cosa que és tan... segueix sent tan nova, realment, que encara es poden fer moltes coses. I llavors és una cosa que m'inspira per això trobo que m'agrada. També m'agrada pel fet de és que això que diré és una fumada, Va, és igual, no ho diré. No ho diré. Digue-ho. No ho diré. No deixaràs a la gent així. Sí, no, perquè em diran, tractaran de loco. No diré. Perquè és una fumada. Però, vaja, realment hi ha un punt de com dir-ho? Com un punt de locura en el que fem, jo crec. En el sentit de que és com... En què collons vaig a dir? És com lo de... Saps allò de que les dones poden crear vida? Sí. En plan, és com... Si realment t'hi pares a pensar, és com... Hi ha una persona que creix dins la seva panxa, Clar. una persona que acabarà sent un ser racional i que es mourà per ell mateix. Vull dir, si t'hi pares a pensar és una cosa molt loca. Sí. Molt És loca. veritat. Jo em sento, fent impressió 3D, em sento un poc eso en el sentit de... Ahí voy, No ho comparo ni molt menys. Però el fet d'agafar una boleta així i començar a modelar i fer una figura i després imprimir-la i poder-la acabar tocant, una cosa que ha sortit d'aquí al cap, em sembla molt loco. Em sembla loco en el fet de crear, pots crear qualsevol cosa que tinguis al cap, plasmar-la a l'ordinador i imprimir-la. Exacte. En plan, imprimir-la a nivell, ho puc tenir davant, ho puc tocar.
És molt guai. A mi em passava això, però no Sí, tant... sento que és loco. Sí, a mi em passa una mica igual, no tant en tocar-ho, en plan, tenir-ho físic, sinó, bueno, que també perquè és com és tot imprès, no sé que sigui una web, fer-ho públic, en plan, que jo pugui veure el meu cartell que he creat pel carrer, saps? I això a mi em flipa. Clar. I ho creo des de zero, amb un procés, amb un plantejament, amb uns esbossos, amb un... no? Amb iteracions, fins que surt ja al final, poder-ho veure en el carrer i dir, hòstia, això ho he fet jo, m'encanta. I crec que el fet de que És brutal. no tothom tingui aquesta capacitat ho fa més loco encara. Per això et dic que no trobo que siguin feines fàcils. No ho és gens, En plan, és el que Cap feina és mira, és és el que fàcil. parlàvem l'altre dia. Que jo parlant tot el tema de les arts i tal, i el tema de l'art i els robots, en plan, al final les impressores 3D o qualsevol tipus de màquina d'aquestes crea el que tu li donguis, Exacte. però ella per si mateixa no pot crear res, Ja. saps? Llavors és com l'art, jo sento que és de les poques coses, l'art i els esports són com les dues úniques coses que sento que mai podran ser substituïdes per robots, perquè són dues coses que neixen tant de dins, sobretot els esports, sobretot pel fet de que llavors no hi hauria cap gràcia, el que tingui el millor model de robots guanyarà sempre, saps què vull dir? Perquè no hi ha, crec que el bo dels esports és que inclús un jugador com en Messi pot fallar en algun moment, Exacte. saps? Ja. I és el que fa que hi hagi emoció en el joc. I amb les arts passa el mismo. Amb l'art és com... Primer que és una cosa que et neix de dins i que el que jo veig, el que jo puc veure en un quadre, el que tu pots veure en un quadre són coses completament diferents. El que tu pots fer amb 4 colors, el que podem fer els dos amb els mateixos 4 colors són coses totalment diferents, saps? Sí. Perquè entra el com, jo què sé, l'estil de vida que hem portat, Exacte, en cada plan persona com ets, ho planteja d'una manera diferent. que passa molt amb tot, vull dir, és com, imagina't que avui fos el primer cop que vinc a Viladrau i l'enganxo plovent. I dic, hòstia, vaya puta merda, saps? Ja. Perquè l'he enganxat plovent. Però poder... Si és que no t'agrada la molt, pluja. clar, poder ets molt nostàlgic de la pluja, vens aquí, vens la fira, veus la fira que ja és una mica com el rotllo otoñal, està Sí. plovent, tal, i t'enamores encara més. I dius, uau, vaig estar a Viladrau plovent, al mig És d'una brutal. fira super... Clar. I t'enamores del puesto. Realment, és com que tot és tan... La d'allò personal és tan personal, Sí. al final, que trobo que és el que fa que l'art tingui gràcia també, Sí. no? El fet de que sigui una cosa que ha sortit totalment de dins, de Totalment. que tot sigui... Estic molt d'acord. Estic molt d'acord. Llavors... Per això també és com que jo sento, tornant al tema del principi, que la superstició és una cosa que has de sentir. Perquè és com... És una cosa que et ve de dins, realment. I tot el que et vingui de dins, jo no sento que es pugui ser una cosa dolenta. Molt bé. Estic molt d'acord, la veritat. I ja està, portem 1 hora i 10 minuts. Portem 1 hora i 10 minuts. No hem fet la pregunta de la setmana passada. Bueno, però contestem ara. La fem ara i ja tallem el que s'hagi de tallar i si no el vídeo durarà 1 hora i mitja. No passa res. Que per això estem. Joder. Vale. Recordem que la pregunta de la setmana passada era la següent, que la vaig plantejar jo. Quina va ser, de totes les festes majors que hem visitat aquest any, la que més t'ha agradat per qualsevol cosa? Perquè o l'ambient, o la música, o qualsevol cosa. Qui comença? Tu. Començo jo? Sí. Vale. Jo ho tinc molt clar. Vale. També. Crec que coincidirem. Pot ser. Bé, jo ho he dit, ja t'ho he dit abans, però és que em vull explicar una mica. Hòstia, bé, tampoc tenim gaire temps, Ja ho sé, ara mateix. soc conscient. Vale. Tona. Ja està, no vols explicar per què ni Tona. res? Per què? Perquè van ser 4 dies, van ser full locura, va ser trobar-me amb tota la gent que conec, amb tots els meus col·legues, amics, i van ser 4 dies molt diferents entre ells, i ja està, i allà pues, la festa es viu molt. És molt de poble, la veritat. I em va encantar, bàsicament. Jo, Tona. Tona 100%, no hi havia anat mai. Però crec que no tant per la festa en si, que també, sinó perquè crec que Tona va ser el primer moment on realment
jo em vaig sentir molt acollit pel vostre grup d'amics, saps? Va ser com el primer moment en el que jo em vaig començar a sentir dins i en el que tothom, ja des del primer dia, molts em van obrir els braços, però crec que va ser el primer moment on realment em vaig sentir part del grup i em vaig sentir com a dins i que se'm tenia en compte i que la gent volia que estigués allà i tal. Llavors, dona per això, no tant per la festa en si, que també al final 4 dies i tal, m'ho vaig passar molt bé amb la pistoleta. La volia portar, però no l'he Les portat. birretines. Eh? Birretines. Sí, La va estar pistola molt d'aigua. guai, això va estar molt guai. I no sé, bueno, pues eso. Molt bé. Tens alguna pregunta per la setmana que ve? Uau. Així que puguem respondre. En veritat no. No? Em sap greu, no he pensat res. Doncs... Pues la tens tu? Molt senzilla, va. Quina és la festa de l'any que més t'agrada? Rotllo festiu? Quin festiu de l'any? Rotllo... Vale. Setmana Santa? Sí, o ja t'he entès. Nadal? O Vale. Carnaval? O... Vale, t'he entès. Ho veig Sí? bé. Vale, Sí? sí, ho Vale. veig bé. Així, no sé, me l'acabo d'inventar. Ja m'ho penso. Potser no és una pregunta molt interessant, No, està però bé, està bueno. bé. Està bé. Crec que també dona joc a parlar d'allò. Exacte, molt bé. Doncs, Pues res. a veure, què tal l'episodi? Episodiàs avui, A mi m'ha agradat. Episodiàs. Trobo que una de les coses que se'ns va dir és que saltàvem molt de temes. Sí. Crec que avui no ho hem fet tant i hem mantingut bastant la línia de Hem fet parlar tant. bastant de la castanyada i tal. Ens hem anat a algun moment, però hem I tornat. després hem tornat. Ens hem Això volgut tornar. Però ha estat una mica raro igual, per la meva opinió, Jo crec que hauríem de tancar bé el tema i després començar una altra cosa. Si no és molt liós. Tot no ho sé, venia trobant. Però bueno, sí, exacte. Viladrau preciós, per cert. La fira m'ha La fira està encantat. molt guai. M'ha encantat. Hi havia algunes paradetes tapades per la pluja, m'ha fet pena. Però... Podríem anar ara Sí, podem fer una volta. i a veure què hi ha. Exacte. Hem provat una melmelada i uns formatges i unes olives i unes pipes. No, la marmelada, Fuà! però jo no sé si la cara que he posat, però la tia m'ha dit m'ha encantat la teva cara. No, Vull criminalíssim. dir, jo crec que he posat una cara de gust. Està molt bona. Molt bona. Era una marmelada de gerds que fan aquí, Sí. que la tenen el cultiu, no sé on ha dit que el tenien. Aquí prop, ha Sí, dit. i tenen l'obrador allà a la plaça i és brutal. Sí. Melmelada de... Brutal. De gerds i després l'altre era amb de jengibre. Gengibre. De gerds? Què és gerds? Els gerds, frutos rojos, com... La en plan- frambosa. Sí, Claro. Això. Gerds? es diuen gerds en català. Ah, no ho sabia. Doncs bueno, El català correcte passa'l. el softcatalà del meu cervell no ha funcionat. en aquest moment. Aquest anunci l'havies vist mai? El de la boca que tenia peus i feix, no? No. I deia el català correcte passa'l. No. Uau. Si me l'ensenyes segurament potser diré que sí, però ara mateix no. Si cada episodi t'he d'ensenyar alguna cosa... Bueno, tens el del mòbil. I ja està. Doncs res, deixem per aquí. Sí, Vale, doncs doncs res. moltes gràcies Viladrau Per acollir-nos. per acollir-nos. I ens veiem... Sí, ens veiem la setmana que ve Uh, amb un nou episodi de cadires de càmping. de Cadires de Càmping. I ja està, moltes gràcies. Ole. Vale.